Hola, bon dia. Som Celler Mastís, el Lluís, la Júlia, la Mila, la Carlota i l'Steven. Des del 1995 vàrem anar a viure a Cal Gallego, una masia situada a l'Espel, Òdena, per estar més a prop de la natura i poder ser més autosuficients. El nostre projecte es basa en recuperar els usos de la casa, treballant la terra de manera més respectuosa possible. Des de 2008 estem inscrits al CCPA Agricultura Ecològica, fem servir productes naturals i conservem la coberta vegetal. Treballem l'horta, vinya, oliveres i farratge, elaborant els seus productes de forma artesanal fins al final. Fem most, vi, mistela, cava, oli, cervesa, conserves i farratge. Aquestes petites explotacions són importants per conservar el mosaic agroforestal i ajudar a la biodiversitat i a ser més autosuficients de forma local. Si col·laboreu amb el micromecenatge de Xarcolan, ajudareu a tirar endavant aquestes explotacions del Parc Agrari de la Conca d'Òdena, per exemple com nosaltres, a posar un rec de suport a la nova vinya que hem plantat el 2019, que no tira endavant per les 2 sequeres importants que estem patint i que en algun moment puntual necessita aigua per sobreviure. Gràcies. Col·laboreu amb el Parc Agrari, que ens ajudarà a tots.